Hola, què tal? Soc Xavier Castelló i estem així presentant un espectacle que estrenarem el dia 15 en el musical, un encàrrec del Teatre Escalante, de la Sala Escalante, i és un plaer, això. El títol de l'espectacle és Els viatgers del temps, és una història de viatges espai-temporals i que està dins de la línia de Pot de Plom, la línia, diguem, més infantil, perquè és un espectacle adreçat a públic de 8 a 12 o a 13 anys. De tota manera, és un espectacle susceptible de fer una versió més adulta, però nosaltres hem presentat aquest espectacle infantil que enganxa molt en altres projectes que ja havíem fet anteriorment, encara que la gent conega molt el tema dels monòlegs, però nosaltres sempre, des de fa molts anys, hem fet espectacles enfocats a un públic familiar, com és historietes medievals o com és un altre viatge que vam fer que es deia l'Estrany viatge, i és això, és un espectacle divertit, apareixen personatges històrics com Jaume I el Conqueridor, també apareix Felip V, i és un poc un viatge a través de la història del País Valencià, però barrejat en un homenatge que li fem també a la història del teatre. Aleshores, en un moment donat apareix Hamlet, de sobte apareix el pare Ubú, i barregem tot amb uns personatges principals, que els teniu així, que són Enric Huezas, Marta Chiner, Begoña Tena i César Tormo, grans actors, i tots junts estem fent així una història sobre viatges en el temps. De moment arrenquem entre setmana, el dia 15, són sessions per a escolars que ja estan concertades, però després n'hi haurà un parell de funcions que són familiars. Seran els diumenges, no tinc ara els dies, però ho informarem puntualment. Hi haurà unes funcions per a que ho pugui veure tot el món. I això, esperem, si funciona l'espectacle, farem una segona part, una tercera part de Els viatgers del temps. Continuarà.